La gran arribada d'en Carnestoltes, que és el rei de la festa. Atenció, atenció, peligro. Venen molt armats aquest any, eh? Tu, això és la jihad, Déu que els va parir, Ojo, porten metralladores i coses, i llums al celebro. Què collons, que no veus que són terroristes, aquests? Tu creus que intel·ligència militar o carnaval i militar poden lligar de cap manera? Una bandera de les Espanyes. Atenció, que això no pot ser bo, Aquests són els dolents segur, Hem intuït alguna de la introducció lligat amb certa actualitat que pot estar passant ara mateix a casa nostra, no? Sí, passa. S'han fotut a fotre una mà de tiros aquí que ha matat a mitja gentada d'aquí de Solsona. Està esperant el rei Carnestoltes, oi? L'arribada del Carnestoltes per aviam això de la independència. Ens carreguem els espanyols. Li preguntarà sobre la independència al senyor Carnestoltes. El Carnestoltes, ja em sents ho arregla tot. Mira, tot just ara estan fotent més tiros. Estem en un punt de guerra molt fort, ara. Si us heu fixat, aquí ja no tenim banderes espanyoles penjades ni res. És República Independent de la resta d'Espanya. Vale, vaig a repartir unes garrotades amb algun altre del PP que em trobi o algun espanyol. Gràcies.